La veritat és que ha sigut una experiència única, això de poder entrar al Parlament i poder parlar amb gent de diferents països sobre les seves opinions polítiques. I la veritat és que fora del Parlament, tot el que va ser en plan turisme d'Estrasburg i tot això, molt bé, ens ho vam passar molt bé. L'objectiu d'aquesta activitat era treballar els valors, perquè ho fèiem a la matèria d'ètica. I una manera d'apropar-se a la Declaració Universal de Drets Humans era participar en un concurs, perquè tens un objectiu i sobretot si finalment la cosa acaba bé com ha passat, tens un retorn de reconeixement molt gran de la feina que has fet. El concurs proposa una activitat que implica treballar amb la Declaració de Drets Humans, triar un article, fer tota una campanya de difusió d'aquest dret i també implica molt la feina amb mitjans audiovisuals perquè es tracta de fer un vídeo. Nosaltres vam fer un vídeo sobre l'article 37 de la Carta dels Drets Humans Fonamentals d'Europa, que era sobre el medi ambient. En aquest vídeo podem veure com simbolitzem el món amb una pilota del món i fem que el posicionem a diferents posicions de Barcelona i en els llocs on es veu més contaminació brutícia el món es va empetitint com si l'estiguéssim destrossant i quan són llocs naturals el món es va engrandint com que això ajuda a que el món funcioni. Vam treballar molt, la veritat, però va valdre la pena perquè, no sé, volíem guanyar. Quan vam arribar allà va ser en plan flipant perquè l'edifici era gegant i quan vam entrar unes instal·lacions bestials i també era tot, bueno, com ho veus per la tele. Come from Moll del Vallès, a small town near Barcelona, and we study at Sant Gervasi Cooperative School. It holds more than 1,800 students and most of us have studied there since we were small. We are very excited about being here today as we believe it is a unique opportunity to get to know other students from all around Europe, discuss about current affairs, share our ideas and dreams, and do our bit to make the world a better place. Jo vaig tindre l'honor de poder parlar davant de les 700 persones que hi havia al Parlament i junt amb una amiga vam fer un discurs que el vam haver d'explicar al Parlament, que parlava sobre Catalunya i el nostre equip. Bueno, Euroescola se creó en 1989, es decir, ya en el siglo pasado, y dentro de poco cumplirá sus 30 años. El objetivo es muy sencillo, es explicar de una forma pedagógica y lúdica cómo funciona el Parlamento Europeo, cuál es el poder del Parlamento Europeo y qué es lo que aporta el Parlamento Europeo a la construcción europea. Y la mejor forma de hacerlo es invitando a jóvenes que vengan de todos los países de la Unión Europea, jóvenes entre 16 y 18 años, que vengan al hemiciclo del Parlamento Europeo, que ocupen los escaños de los parlamentarios y que hagan lo mismo que ellos. Bàsicament vam fer el que fa la cambra, que ens van separar per petits grups de 100 persones més o menys i ens van donar temes de debats. Entre ells, doncs, l'Europa del futur, el tema dels immigrants i havíem d'exposar les nostres idees i un cop les vam tindre en comú, un representant de cada grup les va exposar davant de tot el Parlament i vam votar si estàvem a favor del que havien dit, si no, si canviaríem alguna cosa. Yo creo que podemos aprender el respeto con el que escuchan los demás y el interés con el que presentan y defienden sus ideas. Yo creo que nos viene muy bien a todos los mayores darnos cuenta de que si algo importante es escuchar, debatir, dialogar y llegar a conclusiones que puedan hacer que la mayor parte de la gente se sienta identificado con ellas. A més, el fet de treballar amb alumnes, amb estudiants de la seva edat d'altres països d'Europa, doncs també els hi permet conèixer millor Europa i sentir-se-la més seva, no? Treballes també una mica la identitat europea i veus que al final, doncs, o s'adonen que al final tenen moltes més coses en comú amb la gent d'altres països que no pas coses que es diferencien.
guess we'll be under. You